No m'ho han fet mai. En Joan. Ah, Manilles. Però com et pugi per l'altre cantó... Perquè no tindrà punt. Penso que va... No, fa de crossa amb Meli. Sí. Pujarà per l'altre cantó. A mitad. Aquí. Vinga, Joan! Molt bé! De crossa. Inculca't. Molt bé, Joan, quin estil ho has fet així. La taca de paella d'ahir quedarà molt bé. Se't veu la taca de la paella. Vinga, aguanta fort. Farà un vídeo aquí que no pot penjar els nostres comandants. No quita com un pèl. Lluís, torna aquí, Lluís. Vale, tira, Joan. El pie és bo. Vinga, Sisè!